La plataforma d'afectats per la hipoteca denuncia que les entitats bancàries han paralitzat desenes de lloguers socials i que han deixat sense sostre moltes famílies vulnerables. Això des que fa un mes el Tribunal Constitucional va suspendre la llei catalana que obligava els bancs a oferir un lloguer als ocupants dels seus pisos buits. Benet Iñigó. L'entitat avisa que si no s'hi posa remei, això derivarà en una allau de desnonaments les properes setmanes. El portaveu de la PA, Juanjo Ramón, ha explicat a RAC1 que el mateix dia de la suspensió els bancs ja van tirar enrere renovacions i contractes que estaven pràcticament tancats. Hi ha contractes aparaulats, negociacions quasi que només faltava signar ja el lloguer social per 7 anys més, arriba la suspensió i comença a tocar-les o enviar-te correus en plan, tot el que hem parlat fins ara, tot el que anàvem a firmar, oblideu-vos, perquè no estem obligats a fer-ho. Un grup d'activistes ha ocupat avui una oficina del Banc Sabadell per exigir un interlocutor amb qui les famílies afectades puguin negociar. També demanen al nou Parlament que recuperi com abans millor la llei suspesa pel Tribunal Constitucional.